Troba'ns a Facebook, Instagram i Twitter. Adolescència Ràdio Estar Terrassa. Arriba el moment de tornar a parlar amb l'Albert, perquè el tornem aquest cantant que sempre ha sentit atracció pel món artístic, la sensibilitat i la creació, que ha tocat des de la dansa urbana, des del teatre, la fotografia, la pintura, que ja ho vam conèixer, ho vam descobrir, que va passar per la primera edició del talent show d'Eufòria i que va, després d'aquest pas per 3 Càtera, a TV3, doncs la teva olor, amb l'estiuenca Embolic, que també hem parlat aquí d'adolescència, i ara ha publicat el seu primer disc, Cors. De fet, aquesta cançó, Cors, que hem escoltat, vam parlar d'ella la setmana passada, perquè va ser la col·laboració amb Cova, que ens va agradar molt, i vam dir, mira, doncs anem a parlar amb ell, perquè treu aquest àlbum, tenim més sorpresa a part de l'àlbum, el podrem veure, això ja li preguntem a ell. Així que, noies i nois, nens i nenes, mares i pares, avui, divendres, dia 26 de gener de 2024, tornem a parlar amb l'Albert. Porto moltes nits intentant-ho, però... Molt bona tarda, Albert, què tal? Molt bona tarda a tothom. Com estàs? Doncs estic molt bé, molt content de tornar a estar per aquests estudis. Una altra vegada amb nosaltres. Com ha anat aquest pràcticament any que no ens hem vist? Han passat coses. Ha passat un estiu, ha passat un èxit, han passat col·laboracions i ara ja ha arribat un disc també. 2023 ha estat l'any del curro. Ha estat l'any de treballar moltíssim, de preparar la música que ha sortit avui, aquest disc, de treure Crema Catalana, La teva olor, Embolic, la recent col·laboració amb la Cova, o sigui, moltíssima feina. Per tant, satisfet, no?, d'aquest 2020. Ha estat intens, però quin regust t'ha deixat? M'ha deixat molt bon regust, estic content. Tio, he treballat moltíssim, és la primera vegada que trec un disc, que faig música tan en sèrio com ara. No sé, nerviós, content, a veure què passa i què passarà aquest 2024, no? Doncs nosaltres encantats de parlar una estoneta amb tu. L'Aleix, aquest company que no hi era, bones, Aleix. Clar, per exemple, per ell, i hi ha gent que ara et descobrirà perquè potser no... A dia d'avui, hi ha gent que no et coneix encara. Això és meravellós. Seguint anant avançant i hi ha gent nova que et va coneixent dia a dia. Clar, explica'ns una miqueta repassada de les influències que, ja ho vam parlar, Batia, aquestes, i una miqueta com vas començar amb Crema Catalana i tot. Doncs mira, justament pel que estaves dient, per aquestes influències urbanes que tinc, Nati Peluso, Batguial, Lola Índigo... Clar, jo abans feia música molt indie, molt amb la guitarra, molt íntima, i va acabar Eufòria, va començar el 2023 i vaig dir, ara toca fer un gir. O sigui, al final jo sempre he estat en contacte amb la música urbana des de molt petitó, perquè ballava i tot, i vaig dir, em ve molt de gust portar el meu projecte a un altre nivell, professionalitzar-lo i treure tot el que ha sortit fins ara. I ara hem parlat d'aquestes influències que has parlat. Llavors, com les trobarem en aquest àlbum Cors, aquestes influències? Què vols dir, com les trobarem? O sigui, hi trobarem aquestes influències que ja has parlat, o també hi ha una miqueta estil propi, el teu... Sí, no, propi, val, no sé. t'entenc. Jo què sé, les referències hi són ficades, diem, ostres, mira, això em recorda tal, o serà pur Albert? Jo crec que sí, jo crec que no he creat un so nou, he creat un so molt pop, però sí que és veritat que el resultat d'aquest disc és una mescla de totes aquestes influències. Aleshores, jo crec que ara per ara no hi ha cap artista que tingui aquestes... Sí, això és veritat. Que hagi barrejat totes aquestes influències. Segur que n'ha barrejat moltes altres diferents. Per tant, jo crec que és un disc que sonarà molt diferent i que també portarà una mica la meva marca personal, que, com deia, doncs, ve donada per totes aquestes influències. Jo crec que té un so especial. Que parlant del teu disc, la portada també m'ha generat curiositat, que és com, Cors, clar, perquè es diu Cors, però com és que està com en... Ara no em sortirà la paraula, com en 2D, com en... Que no em surt ara... Com pixelat. Exacte, amb 8 píxel. bits, no? Per què surt en píxel? Per què la idea del píxel? Doncs va ser sobretot una decisió estètica,
però perquè com que, al final el disc parla de cors, són 8 cançons diferents que parlen de les 8 maneres que tinc jo d'estimar o, tot això, no? Aleshores em semblava interessant estèticament, però també per significat, dividir els cors en aquests píxels, no? Com si es poguessin trencar en qualsevol moment i poguessis repartir trossets del cor, no? És una mica el que ha passat amb el disc. També jo m'imaginava que era més perquè, ara molta gent, el tema de abans no, però ara sí, amb el tema del mòbil, que molt és per WhatsApp, d'enviar cors per WhatsApp i tot això també, però que m'imagino les xarxes en que general. una mica també està relacionat. Totalment, però sobretot ha estat una decisió estètica per generar aquesta sensació d'anys 2000, Nintendo, Windows, una mica aquesta història. Sí, perquè ara també s'està posant de moda això. Exacte. Jo he vist concerts que gravaven amb la Nintendo. Exacte, o sigui, així ha anat. Tu has anat a concerts on graven amb la Nintendo? Jo he vist, no, jo no, però jo he vist gent que grava amb la Nintendo o que han gravat un videoclip d'una cançó amb una Nintendo, amb una Nintendo DS. Jo prefereixo gravar-ho a la meva retina, al meu cap, o sigui... No sé. A veure, sí. Tu gravaries un videoclip amb una Nintendo DS? Jo ho faria, m'acabes de donar una molt bona idea. Pues mira, aquests videoclips ara que es posen també de moda així en vertical, que pengen al YouTube, que poses i ocupa tota la pantalla en vertical en el mòbil, que només els troben pel mòbil, per l'ordinador clar quedaria tallat, però... Però el videoclip com seria? Com un YouTube Shorts? Sí, exacte, més o menys, però està penjat amb YouTube normal, Ah, sí? Sí, però vale, no sé com explicar-ho. Però és vertical, està fet com pel mòbil. Bueno, però ho han fet diversos artistes. Sí, jo crec que ho he vist això, no et sabria dir, però ho he vist. Pues mira, si graves amb una DS... No. Royalties. I abans parlàvem de les similituds que podria tenir aquest disc respecte a les influències, però ara en què es diferencia el teu àlbum Cors dels senzills anteriors com Crema Catalana i La teva olor? Doncs mira, els senzills anteriors formaran part del disc. Són com... Sí, perquè formen part també, adelantos, no? Que diuen. Han estat més aviat adelantos que no pas singles, tot i que també. Però sí que és veritat que el disc té de tot, o sigui, jo crec que no hi ha dues cançons que s'assemblin. Una és un reggaeton, l'altra és un hiperpop, l'altra té més electro house i, al final els senzills que he anat traient sí que és veritat que comparteixen la meva veu, el tipus de so i no sé què, però és que el disc tindrà una miqueta de tot. D'essència. 8 cors, 8 estils diferents. Totalment. Ja ho veurem. Ho acabes de dir tu. I tu has dit que volies reflexar com maneres d'estimar, llavors, a part d'això, quina és la història que realment vols explicar amb aquest àlbum? Això seria... Val. Amb aquest àlbum jo el que vull és presentar-me. I jo crec que una molt bona manera de conèixer una persona és de quina manera estima o quina relació té amb la seva vida, en quin context es troba. Aleshores sí que és veritat que en el disc hi ha les 8 maneres d'estimar, però estan enfocades des de diverses perspectives. És a dir, hi ha una cançó que parla de l'amor a la família i de com això... de quina relació tinc jo amb la família, de quan estan a primera fila, què sento, tal. Una altra que parla de quina manera m'enamoro jo a primera vista, o sigui... O de desamors també, no? De desamors, sí. Parla una però miqueta... més sentimental. Exacte, aleshores al final jo crec que és una molt bona manera de conèixer-me. Tots són com experiències teves, però en el sentit d'una relació d'amor que he tingut amb amics, amb familiars... Clar, no és el mateix amor que tens cap a la teva germana, la teva àvia, la teva mare o la teva parella. Són amors, però no són els mateixos. Total, jo crec que per conèixer-me, i per conèixer tothom. Sí, això és genial, no? Jo crec. I a mi m'agrada que tingui aquest toc personal. Sempre m'agrada que l'artista posi com que es mostri, com has dit tu. Total. I parlant una miqueta de Cors, ho hem comentat una miqueta la col·laboració per sobre. En el senzill Cors, de fet que és el single que dona nom a l'àlbum, col·labores amb la Cova. O sigui, com va sorgir aquesta col·laboració i si té alguna importància especial en el context de l'àlbum? I si sou bons amics, sí, suposo que sí. Ahir vam quedar, de fet, amb la Cova. Ens vam conèixer... jo crec que ens coneixem de fa temps perquè ens teníem vistos per xarxes i tal, però no va ser fins a l'agost-setembre que la Cova, la Carol, em va obrir per Instagram preguntant-me el meu signe del zodíac. Així de primeres? I jo li vaig dir Capricornio i em diu, jo també soc Capricornio. I ja està, i vam fer un maig... Fem col·laboració. Vam fer un maig de l'hòstia i jo li vaig dir, tia, que jo et conec, que t'he escoltat les cançons no sé què, vols fer música tal? I em diu, sí, m'agradaria tornar i tal. I no sé com va anar, no sé qui li va dir aquí, però vam acabar traient Cors. Doncs, un èxit
Que Molt clar, guapo, és també el nom de l'àlbum, Cors. Exacte. Clar, volia jugar una miqueta, o sigui, jo crec que la cançó de Cors, en la posició que està de l'àlbum, és com un punt d'inflexió del disc, quan per fi has superat com una relació que t'ha fet mal i Cors parla doncs, de l'empoderament, de superar aquesta relació. I em va semblar una bona idea que el disc es digués Cors també, igual que el single, per poder fer com una miqueta aquest joc de paraules. També, ara que pregunto, perquè ho vaig veure però no sé quina cançó, no me'n recordo de quina cançó era, que parlaves una mica sobre les noies que a vegades a la discoteca estan ballant i ve el típic pesao, saps? Això perquè va sorgir també. Totalment. La cançó Quina que cançó parles era? és la de Pica Pica. Pica Pica. Tanca això. el disc aquesta. És la que està sonant, de fet. Aquesta cançó la vaig fer després de patir una agressió homòfoba a un concert que vaig fer a Nou Barris, a la Festa Major. Sí, no, és que Barcelona jo he Estàs fent-li vist... tu. Sí, I és no. molt... Concert. Bueno, va a tenir Barcelona tallar. i on sigui, Bueno, i de fet, Sí. no, Sí, no bueno, era... jo a Barcelona, però S'ha- que molt s'ha gent sí, general. ja, però Sí, que a vull dir Barcelona que- jo he vist I era molt. festa major, o sigui, hi havia tothom, o sigui, podies tallar tothom, entrada gratuït, bueno, és que ni entrada era al carrer, saps? Sí, Sí, sí. entrada lliure d'aquesta. Clar, sí, festa sí, sí. major es Exacte. fa a l'aire lliure. Sí, I jo estava cantant les meves 3 cançonetes que tenia en aquell moment Sí. i mira que portava els in-ears aquests per escoltar-te la teva veu, Sí. però n'hi havia un que el tenia una miqueta tret i vaig escoltar com per primera fila, per segona i per tercera hi havia uns quants nois que van decidir insultar-me i tal, i van acabar agafant algú del terra que em va semblar que era una pedra i tal, i me la van tirar i tal. Va ser una miqueta raro, però Que greu. per sort, o sigui, em va traumatitzar prou fins al punt que vaig fer aquesta cançó, que jo crec que és una de les millors cançons del disc. Mira. Sí, no, a mi em mola. No aleshores- me'n recordo el nom, perquè... Sí, de fet diria que és la meva cançó preferida. I vaig aprofitar doncs, això que em va passar doncs, per poder fer una mica de reivindicació Potser pot ser de més la ràbia problemàtica. gràcies a una vivència. Exacte. També. Aleshores vaig agafar tota aquesta ràbia i vaig dir, hòstia, és que em fa ràbia quan els hi trenquen el cor a les meves amigues i les tracten malament, quan em fan això o l'altre, quan van de no sé què, quan... Bueno, i vaig agafar una miqueta tota aquesta problemàtica del cis-heteropatriarcat i vaig dir, vinga, va, anem a rebentar-lo una mica. No, sí, bàsicament. És que jo soc heterosexual, però a vegades dic, tio, això... No, fa clar, vergonya fins i tot no a va mi. implícit. Clar, és a dir, clar. tu pots ser heterosexual i ser No, la persona clar, més clar. bonica del món. Sí, clar. no, però que ho entenc. És un tema que de hi ha respecte, gent no hi ha heterosexual més, que no de dius, qui tio, és en així. sèrio, 100%. cállate. no té Cállate més. un rato, tio. Que estem al segle XXI, ja. Sí, sí. Total. Però bàsicament, no, sí. I per què Pica Pica, també? Pica, pica. Doncs perquè ho dic. Bueno, no sabia... Pica Pica, no, pues ja està. Hi ha un moment que dic, no seràs el més cabron del barri, seràs pica pica. Com volem dir, no vagis de que ets el millor perquè ets pica pica. En plan, Ets res. no ets res. Vale. Sí. Llavors amb el tema del concert, ja per tancar el tema, o sigui, van tirar pedres i m'imagino que va venir allà i ho van xapar i tot, perquè és que això, o els van fotre fora, o no es van fotre fora? No, vull dir, al final era un esdeveniment molt multitudinari, hi havia és molt moltíssima gran. gent, aleshores, si tu pots anar a la policia i dir-li, escolta, m'estan fent això, o al pol·lila i Bueno, dir, és que a vegades la policia tampoc t'ajuda molt. Però aviam, com els troben? Com els hi pots dir tu quina cara Ja, tenien? no, si Bueno, no hi ha, estava dalt de hi l'escenari? ha concerts que els artistes grans, a vegades, bueno, jo Clar. veig a TikTok gran, diuen, ei, el noi de la primera o tercera fila que està fent no sé què, que va Vés-te'n- vestit de no sé què, Sí, vete, sí, i para ho el fan des de concert perquè dalt, marxi. Sí, I això és total. també com dir... És que jo m'arrepenteixo de no haver dit res, tio, perquè Clar, hauries d'haver dit hauria d'haver alguna acabat la cançó i dir, me cago en la puta, no sé què, sou uns cabrons. I ja està, i quedar-me tan ample, saps? Però bueno, Sí. al final, Bueno, en aquell moment estava massa espantat, Mira, jo. No, és donem normal. la volta La situació. Clar, i m'imagino que també eren dels primers concerts o... Sí, Clar, és no que estava... ja estàs jo no nerviós ja d'un concert. Jo estava Algú que té joder, experiència i l'estan interrompent Pues el li show, diu, doncs ho diu i fora. A la propera ho diré. Bueno, és una No, falta, ja està, no és una passa falta de res. respecte, també. Totalment, perquè- totalment. Bueno, mirem, posem la part bona de la banda, no blanquegem ni la violència ni res, sinó donar-los les gràcies, perquè gràcies a ells han sortit un gran èxit d'un gran àlbum que tanca aquest disc i que gràcies a això, doncs mira, tenim un nou èxit Pica Pica, aquí, Pica Pica. Pica, pica. I seguint amb la crítica i, per exemple, que ho estàvem fent ara, a Cors s'inclou una crítica però en paròdia al fast food de la indústria musical actual.
Llavors, com abordes aquesta crítica i quin missatge vols transmetre als oients amb això? Perquè, clar, nosaltres sempre, a veure, ho diem aquí al programa, que la indústria musical és una màquina de fer xurros i a vegades hi ha músiques i cançons d'artistes que és, vinga, va, música, cançó, i a vegades és com... Sí, és una màquina de fer xurros, una màquina de fer cançons. Tu ho has dit, jo moltes vegades m'he sentit un xurro i és un sentiment molt complicat, però amb Cors, bàsicament el que he intentat és que sigui un disc una miqueta terapèutic per mi. És a dir, en comptes de... Bueno, m'he inventat com un personatge que sóc jo, que transito per totes les cançons i el que faig és una mica prendre'm la vida no tan seriosament, perquè jo me la prenc molt seriosament moltes vegades. Aleshores, amb Cors, com que té un aire superfresc, molt desenfadat, hi ha molts moments on faig referència a la indústria musical. De fet, començo el disc amb Judas, que faig una crítica bastant heavy al que sento jo per la música i tal, i des d'una manera molt com obscura. Després sí que és veritat que agafo tot això i jugo i canto el que em dóna la gana i faig aquestes lletres i ara aquest gènere i l'altre, i és la meva manera com d'afrontar aquesta situació que no es pot canviar. És a dir, si jo vull formar part de la indústria musical i vull treballar d'això, hauré de cedir i hauré d'afirmar amb tot aquest context i aquesta vida. Per tant, intentaré prendre-m'ho de la manera més divertida possible, intentar jugar amb tot això que em pot passar i ja està, i no prendre-m'ho tan seriosament. I la connexió amb l'audiència, amb el públic, quin tipus de connexió esperes tenir amb la gent que escolti Cors? Bueno, que ja ho hem dit una miqueta més, però... Doncs, aviam, jo tinc ganes de que la gent que escolti el disc que pugui connectar, ni que sigui amb una cançó, que es pugui sentir identificada i no sé, que pugui connectar amb mi. Jo crec que és la millor manera de parlar, o sigui, de poder crear un públic, és que connecti amb tu. I la manera que et connecti és que et conegui. I si el teu disc t'ensenya una miqueta de tu, jo crec que és una molt bona manera. Jo és el que espero, que hi hagi gent que pugui connectar amb el disc i pugui sentir-se identificada. Clar, perquè és el primer de disc que tenim teu. Llavors, quina millor manera de... Bueno, estem veient que per ser el primer és molt de així sóc jo penso això, jo crec que això... O sigui, és molt personal, podríem dir-ho. Bueno, no, sí. És molt personal. Bueno, potser has intentat arribar a una manera de, mira, sóc aquest, faré això i ja al futur pues, ja faré coses més... Però que et coneguin, no? Ja? Soc així, jo sóc així i això no canviarà. Carta de presentació. A mi em sembla la bona carta de presentació jo crec que seria aquesta. Més que posar-me a fer un àlbum superconceptual, que parli de... Bueno, que cada cançó tingui la seva narrativa i que sigui un viatge i tal, jo dic... Aviam, és que jo encara no tinc com el meu públic establert, que és fàcil que faci m'escoltaran. Ja ho faré, no? Ja ho faré, clar, tinc temps. La millor manera és, vinga, va, coneixeu-me i després ja us portaré un bon disc amb una narrativa supertreballada, amb un so superpersonal, saps? Sí, amb un estil potser més marcat. Exacte. Però bueno, ja, això ja és anar fent i ja està. Sí. I peculiaritats sonores que puguem trobar en aquest disc. Ja em sona que a l'entrevista passada ja vas dir que, veiem que en el Pica-Pica hi ha també elements electrònics, vas dir que potser ficaries psytrance, o bueno, vas dir molts elements electrònics, i reggaeton també, què més has ficat? És que és veritat que vaig dir això. Tinc moltes ganes de fer el que has dit del psicotrance i coses així. Sí, això, però m'he recordat, ara m'ha vingut al cap. No, però, o sigui, no recordava que ho havia dit, però realment sí que és veritat que ho penso. En el disc trobem reggaeton, trobem un reggaeton molt més del 2010, És el que... Hi havia una pregunta que l'hem saltada, que és el reggaeton del 2010 t'ha inspirat molt en aquest Cors. Una miqueta d'influència. Jo realment a sisè de primària, primer de l'ESO i tal, m'amava molt reggaeton, però perquè a l'ESO la gent amb la seva Blackberry escoltava, saps? Vull dir que al final era com tothom escoltava això i al final jo m'amava. Era millor i tot. O sigui, i poder-ho agafar de referència, per exemple, amb Bolic, amb un electro latino, així com amb una referència i un guinyo a Juan Magán, a tot el que ha fet pels joves d'avui dia, saps? Bueno, no sé, em va semblar una bona idea, però sí que és veritat que he intentat actualitzar-ho tot una mica. Miqueta de reggaeton, però toca coses Albert. Antigues i actualitzar-les una mica el que és ara. Exacte, totalment. I no sé, el que em deies de les peculiaritats sonores, no crec que sigui un disc molt peculiar, però sí que és veritat que té una producció molt ben treballada. Cada so està
en una zona de l'auricular perquè pugui sonar bé, que l'hem treballat amb el Marc Gelabert i el Pep Saula, i tornant al que deies, reggaeton, electrolatino, tenim house, tenim algo molt més com cinematogràfic, com de banda sonora, que és la intro, hiperpop al final, amb tocs electrònics i techno, R&B, hip-hop, la tercera cançó... Bueno, és que, jolín, és que hi ha una miqueta de tot. Tot el que t'agrada vas intentar ficar aquí. Sí, si tens la sort que t'agraden molts estils, doncs perfecte que puguis fer una gran varietat. Home, en un àlbum, normalment, és que si tot és igual, tampoc És millor monòton ficar i- tot varietat. També. De fet, mola d'aria així. Jo, de fet, sóc dels que penso que en els àlbums és el millor moment per experimentar, de provar més cançons noves i estils diferents, perquè així la gent si es queda amb uns o es queda amb uns altres, i hi ha d'haver-hi opinions de tot. Sí. Crec jo. I ara, amb aquest primer àlbum, per exemple, que ja has tingut ja un rodatge i tot, t'has trobat algun desafiament, com a artista emergent en aquest camí cap al primer treball? T'has trobat algunes problemes com a artista emergent, dificultats, fins a arribar a aquest punt? M'he donat que el gran problema de fer música són els diners. Són els diners. L'entrevista anterior ens van dir el mateix. comentar, És que és normal. És el que et dona el La salt, gestió... Sí. No és el mateix que liguis a dos col·legues per fer un videoclip, et produeixis la cançó amb el col·lega veí teu i no sé què, que quan intentes realment portar el teu projecte a un altre nivell que sigui com més professional o el que sigui, jolín, tot costa tants diners. I sí que és veritat que, jolín, jo estic a una discogràfica, fan tot el que poden, però hi ha petits gastos que al final els has de fer tu, pagar la gasolina del que et ve a gravar, no sé què, anar a l'estudi moltíssim, pagar el transport públic. Són molts gastos i m'he quedat peladíssim, A veure què passarà, jo m'hauré de fotre a treballar aquest estiu. Esperem que la immersió surti bé. Bueno. Si no. I en aquest aspecte, que ara parlaves d'haver gravat el disc i tot, què ets més d'estudi o de concert? Què t'agrada més? A l'estudi m'ho passo superbé, però jo tinc ganes d'anar a l'estudi i saber realment al 100% tot el que estic fent, perquè treballo amb el Marc Gelabert sobretot en la producció, la majoria de coses les fa ell, evidentment, perquè ell és qui en sap de veritat, però jo sempre estic allà, vaig veient el que va fent, dic això, l'altre, tal, i vaig fent com alguns apunts i penso, tio, tant de bo algun dia jo pugui tenir aquest estudi i saber què estic fent i poder-m'ho fer jo sol i tal, i això ho gaudiria molt. Però clar, després hi ha els concerts, que al final és la hòstia, jo crec que mola molt pujar als escenaris, si hi ha gent al davant que canta les teves cançons, jo crec que això és una passada. Ho he mamat molt poc, o sigui, no he viscut masses concerts, però tinc moltes ganes de que passi això. Bueno, però les actuacions i tot això al final és el que fa que quan tu has estat a l'estudi vegis un resultat amb la connexió amb la gent. Exacte. Així que en aquest aspecte... Molt I hi ha alguna cançó que, ara que has comentat el tema d'aquest, t'agradaria fer-ho tu mateix, que us hagi costat en aquest procés creatiu a l'hora d'alguna cançó de l'àlbum o inclús a l'àlbum sencer? I tant. O sigui, ja la teva olor... Just està sonant, Dios, flipo. El timing teu és entre la cançó anterior i aquesta. La teva olor va ser una locura perquè va començar sent una cançó super indie, super íntima, amb una guitarra acústica, amb sons com super atmosfèrics, no sé què, i després va passar a ser una cosa totalment diferent. Després va ser el que és ara, que és com una mena de house... Joder, és que no sé com dir-li, és com un house techno electrònic total. Sí, és que l'electrònica té molta varietat. Sí. És una miqueta tot, però aquesta cançó potser la vam començar a fer al març, maig, abril, alguna així, de 2023 i fins al setembre, octubre, novembre de 2023 no la teníem clara, saps? Vull dir que és com... Hi ha cançons que a la primera ens han sortit increïbles i d'altres que no funcionava del tot la base i no funcionava aquest vers d'aquí i això no quedava bé i tal, i havíem de fer una miqueta un puzzle de tot. Bueno. Però que, o sigui, al final és no sabeu potser el gènere trobar-lo, no? Però el missatge o que, no sé, vull que sigui més íntima, vull que sigui més canyera, vull que sigui, això sí, no? Normalment. Exacte, o sigui, jo volia que transmitís realment el que jo buscava, que era com, estic de festa
i me'n recordo d'ell, no? Com, el meu ex, el que m'ha deixat, tal. I tenia com ganes de transmetre això. Però o se'ns quedava superanimada la cançó i no feia pena, o ens quedava molt trista i era com que la base avorria perquè era molt minimalista o no sé què, i jo crec que el punt intermig entre fer-la molt festiva, d'estic a un club nocturn, no sé què, plorant, i una lletra nostàlgica, una melodia que transmeti alguna cosa. No sé, ha sigut la més complicada. La típica cançó de discoteca, però quan la gent està ja agafades així. Clar, exacte. Perfecte. I amb el concert de presentació de Cors a l'Aliu Gàbal de Barcelona a l'1 de febrer, quines expectatives tens i què t'entusiasma més sobre aquesta oportunitat? Jo tinc les expectatives molt dipositades en mi, en el sentit de que tinc ganes de gaudir-ho. Perquè, jo què sé, no em ve de gust com haver-me de posar nerviós o agobiar-me. És a dir, vull que sigui realment un concert que jo pugui gaudir, que vingui la gent que vulgui, vull dir, realment no m'acaba d'amoïnar del tot la quantitat de gent, tot i que sembla que n'estem venent bastantes. Tinc ganes de gaudir-ho, de no posar-me nerviós, de no patir-lo. Clar, al final és una que ja portes tu i ja saps el que has de fer. Exacte. Llavors... Per primera vegada serà com el meu concert realment, que jo podré dominar tot el que està passant, que si desafino és igual. O sigui, clar, jo venia d'Eufòria, un moment, és que a Eufòria t'estaven vigilant amb una lupa tot el que feies, clar, cada síl·laba, si estava ben afinada o no. Ara podré fer el que em roti. I no sé... A la teva manera. Els assajos estan sent l'hòstia. Al final, l'Eufòria ja vam dir que per donar-te a conèixer és una oportunitat perfecta, però que no és tot. O sigui, jo crec que pots marcar, per dir una manera, un Lola Índigo com que van allà, no li van anar molt bé, però després... Va ser la primera a sortir i va ser la primera la que està patant ara. Jo vaig ser el primer en sortir. Per això dic que tens similituds. No sé si em passarà. Hòstia, tant de bo, perquè això voldria dir que em puc dedicar a la música, que això és el millor. Però bueno, ara està passant ja, clar. De moment. Bueno, sí, m'estic dedicant a la música i treballo gairebé cada dia, però tampoc estic tenint uns ingressos massa elevats, saps? Al principi és el més xungo en la música, els ingressos, però després ja... I en aquest aspecte que hem comentat aquest concert que tens alguna més tancat, que puguis avançar, que puguem veure a altres llocs? De moment... Hi ha algunes coses que m'han sortit per Instagram que potser volen fer alguna cosa i tal. De moment estan molt a l'aire. De moment l'únic que puc confirmar és que l'1 de febrer a Barcelona, un concert de presentació del disc. Ja perfectíssim. En xerrada, concert, serà una miqueta tot. Proper dijous, aquí 6 dies, i llavors totes les persones que hi vulguin... suposo que ja estan les entrades disponibles i tot, ja es poden adquirir. I la gent que tingui l'entrada i vagi, o com la gent que no tingui l'entrada i vulgui anar, què s'hi trobarà en aquell concert? O sigui, quin Albert hi haurà? S'hi trobaran un Albert molt il·lusionat de poder estar fent el seu propi concert per primera vegada, presentant el seu primer disc. Tot estarà coneixent les primeres vegades de l'Albert realment a la música. Es trobarà una festa de l'hòstia, es trobarà molt bon rotllo, molt ball, molt de perreo, molta festa. És que la idea és realment rebentar l'Helio Gàbal. Hi ha sorpreses, alguna cosa? Què dius? Hi ha sorpreses, alguna coseta? Hi ha alguna sorpresa. Sí, a veure, sorpresa. Què vol dir sorpresa? Hi ha algunes coses que segur que la gent no s'esperarà. Saps? És a dir, no serà un concert previsible, jo crec. Heu d'anar a l'Helio Gàbal dijous. Encara hi posa més hype. I suposo que hi haurà molta interacció amb el públic. Evidentment. Suposo, no? Sí, la idea, a part de plantejar-ho com un concert en directe, la idea també és parlar moltíssim, d'interactuar amb el públic, realment explicar el que ha suposat per mi tot això, aquesta cançó què vol dir, aquesta altra per què és així, la Cova, que segurament vindrà a cantar, que no és una sorpresa, és evident. Això està confirmat. No sé, estarem allà parlant els dos de com ha anat tot. Conèixer més l'Albert, sí. Ja no només musicalment, sinó personalment. Exacte. I una miqueta així expectatives per al 2024, que ara hem dit, bueno, no tinc gaires diners per fer producció, però, bueno, on aspires aquest 2024? Bé, 2023 ha estat potent. A veure, aquest 2024, què esperes que et depara? Mira, jo, de moment, en relació a la música,
És a dir, en relació a quin impacte tindrà aquest disc i què anirà passant de tema feina, no sé què passarà. El que sí que sé és que de moment vull relaxar-me molt. És a dir, el 2023 ha estat una bogeria i en ve de gust ara calmar-me bé, he tret un disc que m'ha rebentat el cap. Aleshores, no sé, tornar a trobar inspiració en altres coses, en intentar crear alguna que sigui diferent al que ja he fet i anar-ho fent. Jo crec que el 2024 pot ser un bon punt i per parar, tocar de peus a terra, dir, vale, ha sortit això, com estàs tu ara? Saps? Bueno, al final, espera, Bueno, sí, és que el disc va començar el 2022. Jo sóc una persona totalment diferent. Al final, tornar a connectar amb mi mateix, inspirar-me en noves coses i de cara al setembre, doncs, seguir. És que un cop treus un disc ja no et posaràs a treure un altre cop No, música a lo loco. Tornem una miqueta al que dèiem al principi, la màquina de fer xurros. Lo millor és Ara, esperar entre la tu, rebuda. Esperem a veure què passa. 2024 deixar de ser xurro, és el meu propòsit. Això de ser xurro. I el 2025 a veure ja què és el que ve. Sí. Segur que coses brutals. Deixar de treballar, no deixaràs de treballar. Ara, potser més calmat, més quan vulguis. No hi ha pressa. Exacte, no tinc cap pressa, gens. I un amic meu, ahir li vaig dir que t'entrevistava i em va dir que tenies de treure marxandatge de camisetes que fiqués, com era, les nenes modernetes que ballin fins al terra. Pues que hauries de treure una camiseta així. Tens merch o alguna coseta? No tinc merch. Pues mira, Pues seria una bona opció d'ingressos. Però és que també... M'ho va dir que ell s'ho compraria. Sí? Sí, t'ho juro. Uau, però és gay? És veritat. No, perquè és però- com molt raro, en plan, em No, sorprèn. les nenes modernetes, No, ell va dir que s'ho comprava. En plan, és com una frase com super gay i super queer. M'agrada, o sigui, no sé, que guai. No tinc merch. Suposo que algun dia en faré. Mira, és una bona opció per... Acabem d'obrir Jo vull la tenir idea. una camiseta que fiqui que les nenes modernetes ballin fins al terra. Ja veurem. Sorpresa. Ja veurem. veurem, però... Sorpresa. De moment De ja us de dic que no. moment- Hi ha alguna col·laboració que... Ara hem tingut aquesta que ho hem dit diverses vegades, però alguna que et rondi el cap, que vagis dient, ostres, a mi m'agradaria fer col·laboració, estic treballant amb això... O que es col·laboració pugui dir, Que has somiada. dit que també. hi havia alguna a l'aire, no sé. que es pugui dir, clar, que després no ens tirin de les Mira. orelles. Sí, sí. El 2024, a part de relaxar-me, també m'agradaria això, buscar Fer col·laboracions, contactes. però per fer, sobretot com singles saltejats, que no tinguin... O sigui, no haver de pensar en un concepte, en un disc, no sé què... És a dir, realment Si ha sorgit, ha sorgit. fer música per fer-la, per gaudir-la i per d'allò. Aleshores, a mi és que m'agrada molt Svetlana, que és un grup català d'aquí a Barcelona que tampoc són... O sigui, a veure, que no són els Tallets, saps? Però és que és la meva col·laboració somiada. És que m'al·lucinen, és que crec que connectaria moltíssim i podríem fer temazos molt guais. També Fades, que són de Mallorca. No sé, estic entre aquests dos grups m'encantaria, però és que em tornaria boig fer una col·laboració. Seria Aquí queda èpic. Ja tenim aquí, doncs, si ho heu escoltat, Fades i... Que contacte, Violana, que tirin ja un sabeu. DM. Feu un tall de TikTok i els envio. Sí. Aviam sí, si sí. s'atreveix. Posem hashtags i... I ja està. I si no, trobareu l'entrevista sencera. Potser és una miqueta llarga, però... Sí, la tindreu. però- Escoltar-se-la. I ara ja pràcticament estem arribant... Jo crec que ho hem dit tot. Si alguna coseta que ens haguem deixat, disculpeu, perquè Que ha estat també... una entrevista Sí. supercompleta, Si vols no? també dir promoció de Clar, és xarxes el que anava a dir, socials, ja s'estem sempre, que acabant. això ja va, però bueno, On et trobem? recordar. Si t'està escoltant algun productor, algun ajuntament o algú que vulgui portar l'Albert a la festa major o algun concert per fer alguna cosa, com t'han de contactar? Hi ha algun... Suposo que... Contracteu-me. Com ho podem fer? Clar, A perquè veure. suposo que un missatge directe a Instagram és una miqueta informal, no? Bueno, però però també també- és més el més fàcil. És potser. la manera això sí. fàcil i jo ho rebré bé. A veure, poden o contactar amb la meva discogràfica, que és de Lyrics, o obrir-me per xarxes que bueno, em dic Albert també baixa, aleshores albert.albert. Les dues amb B baixa. Albert també baixa les A tot dues. arreu, a tot arreu. A tot arreu. El DNI Sí, encara sí, sí. no, no? El DNI encara no. Has d'anar, Ostres. pues, ja anirà al registre civil i ho canviarà. És una miqueta complicat, eh? Bueno, ara es pot. Ara ja Ara es pot, sí. Sí, realment, sí. Doncs, Albert, moltíssimes gràcies per haver estat una altra Bueno, espera, setmana fem l'última aquí. pregunta Ah, o- vale, sí, La- clar, Sí, sí, clar. és que hem de fer la important. Perdó, Tenim una altra perdó. pregunta, Sí, No passa res. No sé si te'n recordes que quan vas venir vam fer la pregunta del silenci. No sé si te'n recordes. A què sona el teu silenci? Era. Però bueno, que no farem aquesta, eh? Però és una mica com la de l'Imperi Romà, no? No,
com l'imperi romà. O sigui, bueno, és igual, és que és molt llarg d'explicar. És igual, explica'm lo del silenci. No, però que et vam fer una pregunta tipus sí, doncs ara estem ficant una nova pregunta que fem a tots els convidats i és que ara veuràs. Quina és la teva marca d'aigua que t'agrada més? Marca d'aigua preferida. La marca d'aigua que diguis, buah, aquesta marca, sí. La marca d'aigua preferida. Sí, La pregunta si tens, random. potser no tens. Per acabar No l'entrevista. Aquí som com la resistència, no preguntem pels No, diners home, ni això no, relacions, això no però toca. preguntem per És l'aigua. que no m'hi fixo. De fet, em sembla la cosa més inútil del món, perquè fiques marca d'aigua si Ja. no mirarà. No ho sé, tio, quina m'agrada. A veure, m'agrada molt la marca d'aigua dels videoclips de Bebo, que hi ha com sempre baix Bebo. Ah, val, Que és sí. Seria una marca d'aigua, no? Això que està com en els No, videoclips. diem marca d'aigua de beure aigua. A beure aigua, diem. Què No dius? marca d'aigua del videoclip. Sí. Et ho va explicar Jo malament. la marca d'aigua del videoclip m'agrada. No, és Sí, que també Bebo ser el que deies. ho heu Sí, plantejat d'una Sí, manera... Clar, jo sí, ho he vist sí. en els videoclips del Pitbull. Culpa Ho nostra. heu plantejat d'una manera molt estranya també Ressucat. vosaltres. Quina és la meva marca d'aigua Ens preferida? hem fet un embolic. Sí, sí. Per beure, H2O. per hidratar-te. Eso, vale, ara sí que l'heu dit. Ara bé. sí, ara sí. Berry. Very. Vale, Sí. perfecte. Vale. Bo. Ja tenim Vinga. un altre. Si haguessis sí. dit Bezoya... Sí, buah. és l'única que... Té mala rima. Tema de rima. Doncs... Molt bé, ara sí, Sergi. Aleix, com vulguis. Digue'm. tu faràs esports d'aquí... que Sí. Vas a corresponsal a no sé on, però ja ho veurem. Sí, ja ho veureu, Després d'aquest embolic amb les aigües, tornem de seguida aquí a adolescència. Moltíssimes gràcies, Albert, per haver vingut. Moltes gràcies. Gràcies. I esperem que qualsevol coseta que hagis de dir i que tinguis notícies, aquí saps que tens un lloc sempre. Home, i tant que sí. Genial. Amb la cosa